L'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i el Centre Excursionista Serres del Mestral han dissenyat 4 noves rutes de senderisme a l'Hospitalet de l'Infant per donar a conèixer uns senders i camins que van rehabilitar i senyalitzar conjuntament durant els anys 2013 i 2014. Avui presentem les 4 rutes de la muntanya de l'Hospitalet de l'Infant. Hem fet 4 rutes de senderisme amb el recolzament de les Serres del Mestral i esperant que la gent pugui gaudir d'aquest meravellós escenari que tenim quan caminem pel nostre municipi. Tenim un mapa de rutes que és de tot el municipi, que està editat pel mateix editor, que és el Piolet, i el que hem fet ara ha sigut ampliar una zona que no tenia gairebé rutes. Aquestes noves rutes, que es van presentar divendres passat a la sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant, s'han plasmat en un plànol informatiu on es marquen els 4 itineraris proposats: el del barranc de Llèria, la Mola de Nadell, els Corralets i la Porrassa. Tots tenen com a punt de partida l'Hospitalet de l'Infant i un itinerari circular amb una distància a recórrer d'entre 5 i 25 quilòmetres aproximadament. A mesura que he fet excursions i recerca de camins i senders que teníem abandonats, i aquest és el fruit del treball que s'ha fet. És a dir, aquest treball fa uns 4 anys. Totes les curses que s'han anat fent són per aquest recorregut. Vam veure que això va caure per al propi pes, que se tenia que marcar i fer difusió d'aquestes rutes, perquè una vegada estaven marcades i havien fet una labor de desbrossar i de recuperar senders i camins, van dir: home, ara el que toca és marcar-lo bé amb senyalització vertical i horitzontal, i no té sentit fer un sender si després realment no podem promocionar-lo perquè la gent hi vingui a caminar-lo. Les 4 noves rutes, a diferència de les creades anteriorment, que tenen un caràcter més familiar i lúdic, presenten un major nivell de dificultat i estan més pensades per a les persones que volen fer esport. El plànol informatiu i topogràfic, que conté una descripció de cadascuna de les rutes i una base cartogràfica, estarà disponible a les oficines de turisme i a altres dependències municipals, així com també a diversos establiments turístics. També es podrà descarregar a la pàgina web municipal. Som del Llobregat de Navall, som una editorial molt tarragonina, molt de Catalunya Nova, i això té una explicació, també fem-ho.